Bueno. A veure. Era per avui a dinar, lo de l'excursió dels gazpachos. Si no, pues a veure. La Blanca està entrant a la piscina. Diu que està fred. Ep, també va la Marina. Ole! A Barraques de Reus. No Tini va venir a Reus. Podria ser, No. Podria ser, vale. Per què, tia? A on? Quin ets russa? It's you, Shape of your body, it's true. La Maria que ha preparat. Hola! Anem a menjar gelats. Voleu venir? Veniu amb mi. Què anem a menjar, noies? Un gelato. Gelato marró. Un gelat! Tenim 8 mini Classic Almond White. Quin és el vostre preferit? El meu almendrazo. El meu també. Ui, pelea física. No, jo em puc menjar l'altre més gran. A veure quins hi ha. No, crec que igual n'hi ha 3, Adeu! Almendrandets. Amellats. Heu SEO seleccionat i jo, això, és com si m'haguessin agafat a la universitat i rebut un correu. Erasmus. Ha sigut admès a la Universitat de Lisboa. No, vaig a veure la Taylor Swift en portuguès. Anem a filtrar la... No, de Disney Plus Que de no, la Blanca. que és de mon pare compartit amb gent de la feina, això no Ui. podeu. Hola! Subscripcions. Ai, no es veu. Sí, a veure si me'n recordo de memòria. Ui, virus. Ai, la Marina, que ens dona aquí, com tu i jo, que se'ns tanca el Sexo a Nova York al meitat del capítol. No. Us expliquem, acabem de descobrir la contrasenya de la Marina, s'assembla molt al meu nom, però no direm més pistes. No, però no, ja quasi no l'utilitzo. Però sense cap número ni res, eres la paraula. Que ha sortit a l'ordinador com a predeterminada i l'hem dit al meu altre i la Marina s'ha girat així lentament sobre seré. Com ho sap? Que la Maria s'ha rigut de mi perquè es pensava que era la meva contrasenya. Home, clar, si es diu Blanca... Però és com si tu et dius Maria i la teva contrasenya és Mariano. Maripili. Mariano. Va, quina pel·li mirem? Anem a mirar una pel·lícula? De Disney. Tenim. Jo m'agradaria dibuixos a mi. En plan Disney. Quines tens tu a la watchlist? A veure. Vale, això és la meva watchlist. Vale. Tenim Teen Beach Jo tinc Movie. Bueno, aquesta no l'he vist Una mai. mica de pal, a mi. Ah, Vale, doncs pues és no. molt xula. Si et fa pal, no. Jo crec que us agradaria Les molt. Cheetah Girls, Les Cheetah Girls, aquesta és la 3. Lemonade Mouth a mi em faria il·lusió. Vale, Vale. Lemonade Mouth, Avalon High, icònica, que està No al sé què grec. collons és això. El grec Sulkin. Sí, Avalon High és molt xula, és com... L'institut es torna com de de medieval. Soroll, per si Hem meu pare em decidit. truca. Mira, Camp Rock. Que divertit que en altres això ens transmetia que volia ser una estrella del rock. Claro. I la bossa del desigual. Hola. Ui, que groc. Perdona. Bueno, vinc a fer un OOTD. Ara sortirem a passejar. Bueno, com per la platja, més o menys. Però bueno, porto això, aquest banyador. I això és tot. Vale. No, que no ve cap cotxe per aquí. Hola, però ens has vingut a veure? Que fuerte. Què vols? Hola. Caigut de la Marina. Mira. I la portes. Marxem, Ui. L'he agobiat. Amb la Marina estem fent el sopar, que estem fent un menú gourmet. Ai, perquè se veu tan malament. Vale, doncs fem frankfurts. Bueno, ara fa una pinta molt estranya això, però està molt bo. Amb maionesa i cebet. La Marina ha fet una amanida de pepino i formatge fresc. I la millor part, que hem comprat unes begudes random.
de Malibu, això és strawberry daiquiri i pinya colada. Ay, ¿no le voy a hablar a María? Puede ser. Sortirem al YouTube. Sí. Vale, ara li ensenyem a la Míriam el vídeo de Pachuru per primer cop. Que no... Rockstar. She's so happy. No, quan diu el segon Pachuru... Mira, mira. A mi m'encanta que faci un cop amb el peu. Vale. El rellotge és molt fàcil. El rellotge és molt fàcil. Estem la Blanca, la Míriam i jo d'escena romàntica a la Tagliatella. Vale. Ah, vale. Ens hem partit una pizza que no existeix i una pasta boníssima. Gràcies, Míriam. Sobre las 12:30. Nyam. Estem a la botiga més estranya del món. Mireu, la Blair Waldorf. Què més estrany hi ha? Ui, per... És el maniquí del gorro. Ui, per què tants bebès? Ai, quin de peluches! Fan una mica de mal rotllo, La Míriam té por. És una barbacoa. A veure si va. Uala! Quina cançó estàs tocant? Lenguado, eres un pesado. No, era Titanic. És que estoy desafinat. És que estic buscant un imant feo per la nevera. Gràcies, Spain, però luego independència. Ostres! A veure. Hello, salut, també m'agrada. Hello, salut. Ai, mira, però mireu això! Això qui ho ha fet? Fique Spain i la... Està repetit. Ui, ostres, Míriam. Torredembarra, Tarragona, la Pineda Salou. I és Miami Platja, l'Hospitalet de l'Infant. Qui ha fet això i per què? Haters. És harina de Salou o és d'una fàbrica? No sé. Una cosa, com a de 6 hores. Mira, aquesta, la flamenca. És super típic de Salou, això. Gent ballant flamenco. Jo personalment n'he vist molta. Chicas, ¿qué hacéis esta noche? Veniros conmigo. Os invito a 3 chupitos. Ah, un mojito. Heu vist les maquiones molt xules de la gent que ve, les seves siluetes. Sí. La puesta de sol. Luego aquesta càmera fa lo que vol. M'agrada molt tocar això. I a la CFC que també. Quins anells. Són supergrans, valen €1. Sí que m'ha demanat trinquen, no sé què. I no sé què és. I tu, Blanca? Jo m'he demanat una baby burger. Però bueno, no pinta el paquet. Sí. Unes patachueles per compartir amb la Miri. Xapú. Ximpum. I la mia amb un agua. I el tinc en una foto. Ole. Bona navegada. Ui, quin fumarro. És que no sé per què se'l no l'he pogut treure. Playcation. Com era? Slaycation. Slay, com has dit? Playcation. Muito ben. Ara tu. Jo també. ¿Cuánto vale tu outfit? ¿Cuánto vale mi outfit? Les tenis fa 5 anys que les tinc. Aquest vestit crec que està ma mare abans que jo no esquí. El bikini fa també 5 anys que el tinc. Molt bé. La bossa... Tote bag, noia d'aigua. La noia d'aigua. Mireu-la. Ja està, ara Street. és el meu outfit.